Què, Sílvia, t'agrada que de què és? Sí, ja ho veus, ja saps. No sé si és una barca o és la funda de l'interior de la barca. Sí, ja darrere també. Va, vine, que queda de frere. Va, va, pugeu. I que és maco aquest terra d'aquí, eh? Thank you.
fer la panxa. Quan veiem que s'ha de fer una mica A més a més és sonor i se sent tot això. Thank you.
Ah, sí, que una cara. Vivi, mare, d'esquena no... Oh, que deixa estar! Que no tinc tranquil·litat! Thank you.